A Ràdio Maricel, cada dia al matí amb nosaltres. One night to be confused, one night to speed up truth. We had a promise made. Montbert, aquest espai en el que parlem i dediquem sobretot als arbres, a les plantes que ens envolten i que fem sempre amb l'Edu Arnal. Avui hem tingut dificultats de connexió a primera hora, a veure si ara tenim sort. Edu, què tal? Bon dia. Hola, bon dia. Bien, et sentim. Bueno, és que, mira, portem incomunicats des de les 8 del matí. Caram. I estem sense electricitat, també. Caram. I bé, a estones va anant i venint, però bastant complicat. Ara just acabo de rebre fotos d'amics, m'estan enviant fotos, cosetes... Clar, és que avui, Edu, és un d'aquells dies en què tothom t'envia fotos als arbres que cauen, no? Sí. Alguns ja per periodisme i per... Saps què vull dir? Sí. Perquè mira, Edu, l'últim que ha caigut i uns altres perquè ja no... Ai, D'algú, sí. Però sí, rebem força informació. Rebem força informació. I, de fet, algú d'aquestes persones que t'ha enviat foto i en vull parlar perquè, clar, avui el vent és notícia i a Sitges doncs, també, i com a tot arreu, estan sent notícies els arbres que cauen. I a Sitges ha caigut, entre altres coses, han caigut pins a l'Avinguda Navarra, etc. Però, entre altres, ha caigut una palmera a la Fragata. N'hem pogut fer foto des de diferents angles i li he enviat a l'Edu i ara m'agradaria fer una mica de anatomia d'aquesta palmera caiguda, perquè jo recordo fa uns anys, Edu, jo crec que era la primera temporada que ens vas dir les palmeres no cauen. Es trenquen. Sí. Per tant, aquest tipus de palmera en concret, però en general, sí, de manera general. Per tant, aquesta palmera no ha caigut, s'ha trencat? Exactament, s'ha trencat. I per efecte del trencament ha caigut. Vale? Però ha trencat. A les fotos, mira, ha estat molt guai perquè a l'hora que m'has enviat la foto t'he pogut demanar i m'has pogut enviar més fotografies perquè he dit que l'interessant seria poder veure el punt de trencament per treure una mica, per fer una mica de forense. Sí. I bé, una vegada més ha trencat pel lloc on és evident que havia de trencar i per on s'esperava que trenqués. Vale? De fet, m'acaba d'arribar una foto d'una altra palmera trencada a la zona del, com es diu, el passeig Vilafranca, sí. El que va de l'oasis, del fons de l'oasis cap amunt. Sí, Vilafranca, sí. Sí, no sé si és d'avui o de què, m'acaba d'arribar una altra foto amb una palmera al terra allà. Que va cap a la Bòbila, diguéssim, direcció a la Bòbila. Que va cap a la Bòbila, abans d'arribar a la rotonda del Pedrusco. Sí. I està trencat pel mateix punt. D'acord. És el que et comentava abans, que m'estranyaria que només es trenqués una palmera avui. Clar, de fet, l'Edu ens ha donat el titular, cauran més. Sí, jo sí. De fet, sí que és veritat que influeix molt la direcció del vent, no? Però al final, el que vam comentar l'altra vegada, les palmeres fan uns estretaments molt pronunciats i aquests estretaments venen donats per moments d'estrès. No? Aquests moments d'estrès poden ser doncs, el moment del estretament, el moment del transport, o moments de sequera puntuals, o obres que es facin a la part que sotmeten al sistema radicular a estrès. Llavors, tot això el que fa és que el tronc no creix en gruix, com diguéssim. No treu la quantitat de fulles que toca, no les treu com toca, i per tant el tronc pateix un estretament. No? Llavors, clar, ara hem de pensar. Tots aquests anys que estan passant de sequera, que en portem 5, i sobretot aquests últims 3, hem de pensar que en un futur les palmeres que han sobreviscut això, és probable que en un futur tinguin estretaments. D'acord. No? Per tant, si a més les inclemències meteorològiques s'han d'accentuar, hem de pensar que aquestes palmeres que estan bé ara, que han sobreviscut, que estan bé i que generen estretaments, els propers 15 anys s'hauran de tallar. O s'hauran de vigilar o el que sigui. Però ja veus que vigilar-les tampoc no serveix de massa. No, és a dir, la previsió que fas és que aquestes palmeres en 10-15 anys s'hauran de tallar. Sí. De fet, n'hi ha algunes que ja s'haurien de tallar, ja ho havia comentat. A veure, en un jardí gran, en un parc gran on hi ha una gespa i la gent passeja pels costats i això diria, escolta, deixa-la, si trenca aquí. Al final, el que ens marca, quan nosaltres fem estudis de risc, el que ens marca el risc, el que ens marca la urgència, ve donat per un número de percentatge
que una de les variables més importants és la diana, no? La diana que deia, aquí podem fer mal, què podem trencar, no? En aquest cas, en el passeig marítim de Sitges, la diana és màxima. Hi ha uns números, no? La quantitat de gent que passa, la freqüència, si durant tot el dia, unes hores, no? Hi ha unes variables, que pots afilar una mica més prim. Però al final et donen un percentatge, no? Un risc assumible és d'un entre 10.000, em sembla que és, més o menys, no? Llavors, tot el que baixi d'un entre 10.000, doncs, ha d'anar fora. Llavors, hi ha palmeres d'aquestes que, clar, quin problema tenen les palmeres? Doncs que així com un arbre et mostra sovint símptomes d'estrès, o veus que hi ha un braç de palanca, un eix molt carregat de pes, o coses d'aquestes, una palmera no mostra cap símptoma, no? S'han fet estudis, a vegades hi ha estudis que fins i tot hi ha vídeos gravats, no? Que van anar a gravar vídeos en un lloc on hi havia 5 palmeres i van dir, escolta, anem a gravar aquestes palmeres que aquella té tota la pinta a trencar, no? Es van trencar les dues del costat i la que feia pinta que es trencaria encara hi és. Llavors, és molt així el tema de les palmeres, i llavors, bé, jo sé que a Barcelona, per exemple, arrel de la mort d'aquella noia, que em sembla que té un parell d'anys, totes les fènix dactilífera, que són aquestes que tenim aquí, que són les que s'estan trencant, totes les que tenien els tractaments se les van ventilar. Clar, per tant, és un risc. Per tant, hem d'entendre que és un risc. És a dir, al final, aquesta palmera ha caigut pel vent? Ha caigut pel vent, sí, ha caigut pel vent. Ha caigut pel vent, mira, pensa que, clar, a veure, perquè ens fem una idea, les palmeres que ens venen d'Amèrica, de Nord-Amèrica, aquelles quan veiem els tornados i vemos los caimanes per les calles i totes aquestes coses, aquestes són unes palmeres, per exemple, les washingtonies, que estan molt ben adaptades a això. Tu veus que s'ha caigut tot, que s'han emportat cotxes i cases senceres. Sí, i queden aquelles palmeres. Les palmeres queden allà. Per què? Perquè no són de fusta, no lignifiquen, són de fibra, són dipòsits d'aigua i fibra, llavors són superflexibles com el bambú, no? Llavors s'adapten superbé, sobretot si estan podades com toca, no? S'adapten superbé i aquestes són palmeres mediterrànies, diguem que són una mica de l'est mediterrani, no? De tot el que és la zona dels Emirats i tota aquesta zona una mica més d'allà de Síria, tot això, no? Sí que és veritat que tenen tempestes de sorra i coses d'aquestes, però tenen uns creixements molt més limitats, no? Imagina't un oasis, té els recursos que té les temperatures que té, i sí que hi ha palmeres, però no veus palmeres de 25 metres. No? Ni de 20 metres. Són palmeres normalment molt més petites. Aquí què passa? No tenen competència, tenen accés a l'aigua, tenen potser el nivell freàtic una mica més alt en alguns llocs, podria ser, de l'aigua al mar, no ho sé. M'invento, tens els clavegrams, tens tota la zona al voltant impermeabilitzada, que moltes vegades l'aigua doncs, els hi va cap als escocells, unes altres vegades no. Bé, hi ha molts factors, no? No es fa la recollida del dàtil moltes vegades i això va inclinant, va fent que doncs, una pluja, una mica de vent i la càrrega de dàtils doncs, es vagi agafant forma, aquella forma ja no la tornaràs a fer tornar a lloc. Si a més hi ha un estretament, com havíem comentat en els estretaments, l'estratègia que tenen les palmeres, no em moc de lloc, encara la tipiara. Et sentim bé. Vale. Així com els arbres tenen una estratègia, que és afegir fusta on tenen un problema, afegeixen molta fusta, afegeixen fibra i després la lignifiquen, és a dir, l'endureixen, les palmeres, l'únic sistema que tenen és que en llocs on tenen els tractaments, el que fan és hi acumulen sílex. Silici. Aquest silici el que fa és que s'endureix. Vale, perfecte, endurit. Això aquí ja, fantàstic. Però clar, si tu penses que tens 6 metres per avall i 8 o 10 metres per dalt, aquell punt estret que està endurit, el que ha fet és que ha canviat el punt de flexió. La palmera ja no flexa tota sencera. Ja no va a parar tota la força al sistema radicular de baix. Si t'hi fixes, de baix fa com un peu d'elefant, es fa ample, i té un sistema radicular superpotent. Estan pensades per no volcar, per no trencar mai d'allà. I no trenquen mai d'allà, que hi hagi un defecte, evident, On hem posat el punt de trencament? On hem canviat les funcions mecàniques? L'hem canviat en aquell punt. S'ha endurit, està més dur, però clar, ja no és flexible.
Per tant, aquesta palmera que t'he enviat de la fregata s'ha trencat en aquest punt on s'ha endurit, on hi ha el silici. Exactament. Veuràs que no hi ha fibres que sobresurtin llargues, sinó és com un clac, és un tall super sec. Com una branca que la trenques seca, sí. Sí, com si no tingués aigua, com si no tingués res, ha trencat de cop una mica, no? Pensa que les plantes i, tot, com els ponts, per exemple, quan dissenyen els ponts els arquitectes, no? Els dissenyen per resistir el que es diu la ressonància, no? Sí. El que és la successió de vibracions, no? Llavors, quan aquesta successió de vibracions no deixa tornar al lloc i hi ha un punt endurit que no flexa, allà és on trenca. És a dir, no ha trencat per un cop de vent, ha trencat perquè un cop de vent l'ha fet anar cap a un costat i quan ha volgut tornar a lloc, li ha tornat a donar un cop de vent. Per tant, estava malalta, podríem dir? És a dir... No. Tampoc, no és malaltia, això. No. És com el seu sistema de supervivència, diguem, no? El tema de l'estretenament. És una peculiaritat. Passa una mica com els arbres inclinats. Avui, si veus arbres caiguts, la major part d'ells seran arbres que estaven rectes, no arbres inclinats. Els arbres inclinats, ja ho hem parlat altres vegades, no tenen un problema, sinó que tenen una peculiaritat. És més, són molt més resilients als vents, perquè han generat arrels de tensió. Aquí, en aquest cas, les palmeres, com que endureixen tot per igual, no endureixen més un costat que l'altre, perquè hi ha una mica de flexibilitat, perquè no posen més fusta un costat que l'altre. No, s'endureix tot per igual. Llavors, al final, doncs, diguem que a l'hora de ser el punt fort és el punt feble. Per tant, el que vens a dir d'alguna manera és que aquestes palmeres en aquesta ubicació, en aquell lloc on les tenim nosaltres, no? Desenvolupen aquesta peculiaritat o aquesta característica d'estretar-se i endurir-se en certs punts i això fa que en moments com el d'avui, en dies com el d'avui, amb vents molt forts, sigui molt més fàcil que es trenquin. Sí. No, a veure, no passa sempre, però sovint, moltes vegades, si vas pel passeig i vas mirant les palmeres, sovint els estretaments coincideixen amb el moment de plantació, moltes vegades. No? Dius, a veure, aquesta la van plantar fa 15 anys, a veure, calculo, 15 anys ha crescut aquests 2,5 metres, vale, veiem, a veure aquí, faig el càlcul, pum, m'encaixa. Moltes vegades és el moment de trasplantament, no? Que és un moment molt delicat, en el que ja hem parlat altres vegades de tant els arbres com les palmeres, el que es diu el moment de la implantació, que dura un any, a partir d'un any i mig o dos, en el que s'ha de cuidar, s'ha de regar, que no li faltin recursos i tal i qual, i llavors pots mig evitar aquests estretaments. També s'havia dit que els estretaments els causaven l'excés de podes, no? Com abans antigament, ara ja no, l'Ajuntament s'ho ha treballat molt, la veritat. Antigament es podaven les palmeres que deixaven un plomall, no? Que deixaven 3 fulles a dalt i s'acabó. Tot això ja s'ha deixat de fer. Llavors abans es deia que, no està comprovat del tot, però sembla que sí, que aquestes podes excessives provocaven un estretament també. Per tant, Edu, entenc que aquesta palmera ara, l'ideal no seria substituir-la per una altra palmera, és a dir, no hauria de ser palmera, i... Això no ho hauria de dir jo, però clar... Tenim un minut, Edu, però entenc que faig darrera pregunta. O aquestes palmeres aniran caient probablement degut a situacions o dies com avui, o l'ideal seria tallar-les, no? A veure qui és el valent que diu que tallin les palmeres al passeig, No, home, no, el primer que s'ha de fer és un estudi de risc. D'acord. El primer que s'ha de fer és un estudi de risc, però ja n'hi ha algunes que cauran. Que jo a vegades quan passo pel passeig dic, mare de Déu, com està això aquí? No? Però veus, n'hi ha algunes que fa un parell d'anys que penso, ostres, amb aquesta no m'hi he fixat, però aquesta té molts números. Encara hi és. No? Llavors, tenim una mica aquesta incertesa de que així com tenim molt més eines amb els arbres, amb les palmeres en genera això. I tampoc seria allò de muerto el perro, muerte la ràbia, no? Queda clar. S'ha de fer una mica de carinyo tot plegat. No, òbviament, que faci un estudi, però, compte, perquè, que és que caigui una palmera al cap és un susto, que si no un accident greu, vull dir que clar... És probable que no ho expliquis, ja hem parlat dels pesos que tenen, això són dipòsits d'aigua, i clar, pensa que al caure una palmera multiplica el seu pes per 14. A mida que accelera. Sí. És un... agafa força la cosa. Ja em diràs si és veritat la foto que m'han enviat de la palmera del passeig Vilafranca, a veure si es queda més, perquè ja et dic, jo crec que alguna més... que em caigui una, jo crec que alguna més aquests dies caurà. Que alguna més, si el vent continua bufant com ho ha estat fent fins ara, doncs és probable que alguna més caigui per aquesta peculiaritat que ens explicava ara l'Edu d'aquestes palmeres que tenim aquí a Sitges. Edu, moltíssimes gràcies. A vosaltres. Que acabis Molt bon carnaval a tothom. Igualment. Adéu-siau. Adéu.